Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Tenim una notícia molt important relacionada amb un tema super important avui en dia, que és el tema de... serà... de l'aigua. Connectem ara mateix amb, espera, m'ho diuen, amb la cuina. Anem a la cuina. Bon dia, connectem des de l'escola Agra, on ara immediatament comprovarem si queda alguna gota d'aigua. Seguiu-me. Estem a la cuina, veiem com està tot, comprovem les aixetes i res de res. Anem a preguntar a la cuinera de l'escola, a Pilar. Pilar, com porteu aquesta situació molt sense aigua? Difícil, molt difícil. Això és insuportable. Doncs ja ho veieu, aquí continuem sense aigua. Això és insostenible. Donem la connexió a l'estudi. I ara connectarem i anem a on anem, Sara? Anem cap al parc, a veure què ens trobem allà. Us convidem a acompanyar-nos a veure el llac del Parc Central de Nou Barri, que no té aigua. Estan fent obres i encara ens estem pensant amb quina aigua l'omplirà. La situació comença a ser realment preocupant. Inclús ens hem trobat un esquelet de balena aquí, al nostre parc. Això ens indica clarament que abans aquí hi havia aigua, que aquí podia viure una balena, quan només ara hi ha ossos. Fins aquí les evidències a l'espai exterior. Retornem la connexió al plató. No et sembla molt fort això que ens acaben d'explicar en el parc? Sí, sí, ha estat increïble. Doncs ara anem a veure què està passant al lavabo. Aquí a l'escola, per fer un bon ús responsable i sostenible, hem posat aquestes brilles. Però, Jordi, jo diria que hi 3 i 4 no són. Doncs anem a veure. Anem. Bon dia, mira, és el que et deia, no hi són encara. Anem a Fàbia a demanar-les. Ui, que interessant tot això que ens han explicat, oi? Però hauríem de preguntar a la gent del carrer què pensa de tot això. Anem a connectar amb els nostres enviats especials en el carrer. Ens trobem actualment al parc de Nou Barris i ens disposem a preguntar a la gent del barri quines mesures que estan fent per superar la sequera que està vivint el nostre país. Com t'està afectant aquesta situació de sequera? Aquesta situació està fent que la meva higiene sigui més precària últimament. No em dutxo tant, la veritat. Ja no puc regar les plantes. Se m'han mort 3. Seguim aquí al Parc Central de Nou Barris. Seguirem preguntant pel tema de la sequera. Tenim aquí uns veïns. Disculpi, com està afectant la sequera aquests dies a nivell d'hidratació, alimentació, com... Em sap molt de greu, no podem extreure aquesta informació. Acabem aquesta connexió amb una manifestació que estan fent tots els veïns del barri per la crisi de la sequera. I per resoldre totes aquestes qüestions, crec que seria necessari que vingui tothom a l'escola Àgora el dia 15 de març. Ah, doncs anirem. O que vindreu tots i totes? Comptem amb tots vosaltres! Ens veiem!